Tot va començar amb un naixement. Mira-te! El naixement d'en Pep, un totxo. Quan es va fer gran, va mudar-se amb dos amics seus, en Joan i l'Eloi, però la veritat és que no ajudava gaire a les tasques de casa. Ei, em pots ajudar amb la roba? Tio. En Pep era bo en algunes coses, Ei! Pots jugar? M'ho prendré com un sí. però no en el futbol. I bé, anar amb bici Vale, ara tu sol. tampoc era el seu fort. No acostumava a reaccionar a les bromes. Fa fred, Estic fort, tio. Mai reacciones a res. Bueno, menys quan volia. I us estareu preguntant quin sentit té aquesta història. Doncs no n'ha tingut cap des del dia que es van conèixer. Perdó per arribar tard. Veig que no parles gaire. I com va tot? Saben què prendran? Em porti un vi blanc, sisplau. Et sembla bé? Haunting monster.